Jo sóc Jordi Cartanyà, sóc el vocal de la secció de jardineria i passatgisme de l'Institut Català d'Estudis Agraris. Avui farem la setena tarda dels jardins i una mica farà la presentació de l'acte el president de l'ICEA, el senyor Jordi Sala. Bona tarda, gràcies, Jordi. Faré una presentació molt curta perquè, com heu vist, avui tenim un programa molt dens i molt complet. I ara estava parlant amb la primera ponent i déu-n'hi-do, ara em deia que fins i tot haurà de retallar una mica perquè portava massa material acumulat. Bé, com vosaltres sabeu, és la setena tarda ja, el qual vol dir que ja és una tradició, ja estem acostumats a anar-nos-ho veient, però crec que aquesta setena edició, a la secció de jardins i jardiners, ha fet una aposta per algo que és molt propi nostre de l'Institut d'Estudis Catalans i de la secció d'Estudis Agraris, que és treballar amb tot allò que és recerca i divulgació. Aquest programa hi ha molt de recerca i divulgació. Per conèixer, per exemple, els jardins de Mallorca, que jardins magnífics que hi ha a Mallorca i que, malauradament, jo diria que són bastant desconeguts a casa nostra. I amb aquesta primera ponència tindrem a la professora Júlia Román, que serà la que ens farà una mica una pinzellada d'aquests jardins moderns que tenim a l'illa de Mallorca. Però també farem el descobriment d'un d'aquests jardiners oblidats, com és en Joan Mirambell, un jardiner que potser també va ser afectat per les seves circumstàncies històriques que li van tocar viure, però que dins del moviment noucentista potser és un dels que, seguint allò que deia Eugeni d'Ors, no?, del noucentisme, que vol ser a la vegada un moviment cívic i artístic, i ho va saber transportar en el món del que era la jardineria. I després continuarem també amb un altre recorregut ampli que ens pot donar també tota una tarda, no?, que és el jardí i la pintura catalana. Això també són aquells temes que a vegades ens passen una mica per alt i a través dels quadres, com es va fer fa poc també amb el recorregut que va muntar també la secció de jardins i jardineries en el Museu Marès, no?, de fer un recorregut a través de les escultures veient quina informació, quina hermenèutica hi ha amb tot el que és el món de la jardineria, no? Per acabar, com sempre, buscant aquelles pel·lícules que no sé on els troben, però troben sempre unes pel·lícules que són realment unes joies del que és una època determinada. O sigui que, sense més preàmbuls, jo només agrair Jardins i Jardiners una vegada més que hagin muntat aquesta setena edició i els ponents per haver vingut, sobretot els que venen una mica més lluny, com és el cas de la Júlia. Bé, jo, si en cas, presentaré la Júlia. La Júlia Román és doctora en Història de l'Art i professora de la Universitat de les Illes Balears. És una experta en els jardins de les illes, especialment de Mallorca, que tant ha sigut el tema de la seva tesi doctoral com alguns estudis que ha fet sobre els jardins històrics de Mallorca. Ha publicat diversos llibres i articles al voltant d'aquest tema, del tema dels jardins. En llegeixo alguns, com Jardins d'Alfàbia, Materialitat, Concepte i Interpretació, els Jardins de Raixa, el Jardí Botànic de la Misericòrdia de Palma, etc. Que suposo que també és un món molt desconegut que cada cop doncs es va recuperant. Avui ens parlarà sobre els jardins de les possessions mallorquines entre la tradició constructiva i la suggestió per la modernitat artística. Té la paraula la Júlia. Gràcies, Jordi. Jordi. Bé, el primer que vull expressar és el meu agraïment sincer a la vostra convidada, a la convidada del grup de Jardins i Jardiners de l'IEC i de l'ICEA. Per jo és tot un honor. I és un repte perquè d'alguna manera surt del meu context mallorquí i venc a un país, a una terra que admiro profundament. I aquesta admiració també està relacionada amb tota la feina que està fent aquest grup, recuperant, explicant, donant importància a un patrimoni que ha estat molt malmenat o desatès durant
molt tradicionalment el Manco ha estat així. I per descomptat de la institució, l'Institut d'Estudis Catalans, que m'ho mereix tot el respecte i tota la meva profunda admiració. Sense més, sense entrar més en agraïments i tot això, en preliminars, vos explico, en primer lloc he d'explicar el perquè d'aquest títol. A mi se'm va demanar que parlés de Jardins de Mallorca i vaig decidir cenyir-ho a Jardins de les Possessions, perquè bàsicament per tres aspectes. Una, perquè en realitat és el de Jardins de Mallorca, efectivament n'hi ha, però molts són desconeguts, molts són privats, en general són privats. Però sobretot els Jardins de les Possessions són els que més nombre se n'ha preservat al llarg de la història. Per una raó molt senzilla, i és per la qüestió de que els jardins urbans han desaparegut o han sucumbit sota els perniciosos efectes de l'urbanització. I això ha passat a Mallorca i ha passat a la resta d'Europa. Per tant, primera, perquè en tenim més exemplars, n'hi ha més testimonis i per tant podem traçar una història. Segona, perquè d'aquests jardins, alguns d'ells han estat mereixedors de la més alta consideració patrimonial i de la protecció màxima en la figura de bé d'interès cultural en la categoria de jardí històric. De fet, dels nou jardins històrics declarats o incoats, molts d'ells incoats, però protegits a les Illes Balears, 8 són jardins de possessions. Per tant, me semblava que podia ser representatiu. I, en tercer lloc, som historiadora de l'art. Per tant, allò que m'interessa és què aporta la història dels jardins a l'art, a l'evolució històrico-artística de l'illa. I crec que, sobretot, es veu molt bé el Jardí de les Possessions com es vestiren sobre uns paràmetres molt particulars i els resultats fan que siguin uns jardins singulars dins uns grans models, diguem-li renaixement, barroig, romàntic, però no funcionen, no mostren un model ortodox. Això no només passa en els jardins, passa en la resta dels camps artístics a Mallorca en general, però sobretot a partir de l'edat moderna, però en el cas de jardins crec que és prou evident i crec que han de passar a formar part d'aquesta història general de l'art de les nostres illes que tinguin en compte també allò que s'ha experimentat en el jardí, en el camp de la jardineria, perquè crec que han aportat a l'art de la jardineria. D'acord? I aquesta és l'intenció, els jardins de les possessions mallorquines, pel que cap d'explicar, entre la tradició constructiva i la modernitat. Intentaré ser breu perquè me'n dono compte que parlo i me passarà el temps volant. Vull ser molt clara. Quan parla tradició constructiva, no em refereixo tant a mantenir sempre iguals les mateixes estructures. Jo crec que tots pensam en una estructura tradicional del jardí a la Mediterrània, la pèrgola. No? Des del punt de vista de la historiografia local, sempre s'ha dit que els jardins de Mallorca són tradicionals, que gairebé dona la impressió de que sempre s'ha fet exactament el mateix. Jo no sé si està relacionat amb aquest concepte de que Mallorca és una illa paradís incontaminada i s'ha mantingut la tradició. I no és exactament així. No és exactament així. De fet, veurem poques pèrgoles. No sempre s'ha... Al contrari, Mallorca ha estat molt atenta a tot allò que fos innovació a nivell artístic i en d'altres aspectes, però sempre ha estat atenta i aquesta atenció s'ha traslladat a l'àmbit dels jardins. Per tant, aquesta tradició i la sugestió per la modernitat jo ho plantejo sobretot a partir de dues qüestions. Una és
la tradició en tècniques constructives, en tècniques, en sistemes de construcció, en coneixements de la construcció per resoldre unes fórmules gramaticals o unes solucions que estan molt vinculades al barroc francès o al barroc italià, però les adapten a partir d'unes maneres de construir. No? Però, per altra banda, pel fet que són jardins de possessions, tenen un altre condicionant, i és la morfologia de la possessió. Com està construït el territori, la geografia de la possessió. I això afectarà el resultat final dels jardins artístics. I això és el que vos explicaré al llarg de 20 minutets, i ho faré seguint una evolució cronològica, perquè pensava que era la millor via. No? Però abans de començar, crec que és molt important clarificar, o que, jo no sé fins a quin punt sabeu què és una possessió a Mallorca. Una possessió, el lloc que probablement aquí en diríeu la masia, el lloc a Menorca, però la possessió té un pes que va més enllà de ser un mot o de ser una propietat. La possessió ha articulat el territori rural mallorquí des del segle XV fins gairebé a les albors del segle XX. Ha articulat el territori, la geografia. Té a veure amb un sistema de propietat i d'explotació de la terra, principal riquesa de l'illa de Mallorca secularment, durant segles. Clar, ho ha articulat i a partir de la relació... Salaré, me surt de l'ànima, Salaré. A partir de la relació que s'ha establert entorn a la propietat de la terra, ha jugat un pes fonamental, ha estat axial en les relacions socials mallorquines. Basta dir que a Mallorca hi ha una gran diferenciació que s'ha mantingut fins a l'actualitat. Senyors i pagesos. Els senyors són els propietaris de la terra, els pagesos són els que estan de fora de la ciutat de Mallorca, de fora de Palma, però a partir del rol de la possessió. Per tant, m'he equivocat de... Ha articulat tot un sistema que ara veureu. M'he botat la diapositiva. Tradició i modernitat. Només volia posar aquesta diapositiva, una diapositiva dels jardins del Fàbia, només perquè véssiu que les fotografies són exactament del mateix lloc, d'una part dels jardins del Fàbia. La idea de que la tradició s'ha mantingut secularment, que no s'ha tocat res, jo crec que a través d'aquestes tres fotografies és prou evident que no ha estat així. Una fotografia de finals del segle XIX, la primera, que ens mostra el passeig de l'Hort, ja transformat perquè hi ha plataners. Sabem que al segle XVIII hi havia dues filades d'oms i polls. Aquí la fotografia es veu en plataners. Fotografia d'entorn a la dècada de 1940, han eliminat els plataners, s'hi han introduït, aquí són molt petits però són facers, washingtònies, no? I estat actual, les washingtònies crescudes. És a dir, la tradició, aquest jardí va ser declarat l'any 1952 Patrimonio Histórico Nacional por su tipismo y abolengo. Per això comentava que això de la tradició alerta, perquè el tema de les possessions, vos posa el mapa tradicionalment conegut com el mapa del cardenal Despuig. En realitat el va finançar. És de 1785. Supos que no s'aprecia, però tots aquests nomats que hi ha són possessions. Gairebé no se distingeixen de les viles. Gairebé. Sembla que tinguin la mateixa importància. I no sé si veus unes venes, unes línies, no són camins, són torrents.
És a dir, és la geografia que forma aquest paisatge, que la morfologia d'aquest paisatge. No? Per tant, la morfologia d'aquest paisatge. En aquestes possessions es varen anar formant a partir del segle XV. No? Se varen anar consolidant a partir del segle XVI. Era una agrupació d'antilles, alqueries i rafals d'èpoques andalusines i de petites propietats de porcions de terra ja regides segons el sistema feudal introduït en la conquesta catalana. 1229, suposo que ho sabeu, però per si de cas. 1229. Per tant, a partir del segle XV se van formant uns grans patrimonis immobiliaris que en el segle XVIII encara estan vinculats a un petit nombre de llinatges, de grans famílies nobiliàries. Tot això molt afavorit pel canvi dinàstic amb els Borbons. Eren bastant borbònics i això va afavorir aquesta concentració de terres. Dic tot això perquè inicialment les possessions tenien les seves cases, estaven fora de la ciutat i estaven gestionades de manera indirecta, a través dels pagesos. I en el segle, del segle XV jo no he trobat documentació sobre jardins de les possessions. En canvi, a partir del segle XVI sí que ja se comença a parlar no de jardins, horts. Dels horts, però horts que estan reservats a la gestió del senyor. Quan dic senyor és propietari. No? Estan reservats a la gestió del senyor. I és molt curiós perquè aquest senyor té o unes habitacions o una petita residència a la possessió i té un hort reservat a la seva gestió. Per què l'hort? A la ciutat, a la ciutat de Mallorca, hi havia l'hort del rei, hi havia l'hort de la llotja. Aquests horts eren interpretats, entesos, viscuts, no com a horts productius, sinó com a jardins. Per què a la possessió l'hort? Perquè té tots els condicionants propis pel gaudi senyorial. Una, està tancat, és privat. L'espai pagès és un altre, és privat. Està regat, té el rec, té l'aigua. Però, a més, possibilita, per tant, possibilita, perdoneu, que hi hagi brolladors, jocs hidràulics, el que sigui. I a més hi ha el més important, els arbres fruiters que tenen valors productius, que és cert, perquè també se comercialitzava, però també sensorials. No? Aquests tarongers agres que estan representats en el llibre del Gentil de los tres savis de Ramon Llull, encara que sigui interior, crec que reflecteix bastant aquesta idea. Per què? Perquè no he trobat un jardí de segle XVI a una possessió mallorquina. No l'he trobat, però sí la documentació que explica en els contractes d'arrendament, en els contractes que explica això. El senyor es reserva el jardí, l'hort, en aquest hort hi ha tarongers, llimoners, etc. I associat a l'hort, el que sí apareix tant a la ciutat de Mallorca com a les possessions és la gruta. La gruta, evidentment, la gruta no té cap caràcter productiu. És una construcció completament associada al plaer, al gaudi. He posat aquesta diapositiva perquè vegeu les restes de les escultures que queden de l'antiga gruta i brollador de l'hort de la Llotja, de Ciutat de Mallorca. No? Però hi ha grutes, encara conservant grutes, els jardins de les possessions. Només a tall d'exemple, són grutes construïdes, són totes artificials, no són coves, són artificials. La voluntat és artística, la voluntat és recrear un món, no? Que va molt bé a Mallorca perquè l'estiu és xafogós, la gruta te garanteix el nivell d'humitat per poder respirar, perquè necessitem respirar. Nosaltres necessitem un alt nivell d'humitat, d'humitats per respirar. No? No, la calor seca no l'aguantem, se'ns s'atura. Per tant, un lloc ombrívol, humit, aigua fresca, a on se posen? Just a la sortida de l'ullall, de l'ullall de la font, de la surgència, en el cas de Son Noguera. Probablement és una gruta ja del segle XVII, XVIII, però en tot cas està construïda de pedra en sec i referida a dins. Per tant,
construcció tradicional i situada als, a les terrasses o als, a les marjades d'un hort. No? I, en canvi, la Gruta de Son Verí, jo em sembla que és un gran exemple, un exemple bastant representatiu, perquè aquí fins i tot ja no en queda res. He posat una imatge històrica, perquè està esfondrada. Però com a mínim aquesta sí que surt del, del programa tradicional, veig que hi ha un frontó, dos arcs, ja té unes pretensions artístiques, però fins i tot allà hi havia relleus i escultures, no? I les relacionaven amb un, amb un programa humanístic. Era un atles, la representació de l'atles, un anagrama de Crist i l'emblema del llinatge Verí, propietaris de la possessió. Aquesta gruta no està a la vora de les cases de la possessió, està allunyada perquè se va construir on, a l'ullal de la font, que regava tota la possessió, la que donava aigua a la possessió. Bueno, al segle XVIII se produeix un canvi, jo crec que important, perquè el jardí assumeix un protagonisme inaudit en el marc de la possessió. Per què? Perquè és el moment de consolidació dels grans patrimonis nobiliaris. Les grans possessions de Mallorca se concentren, deia, afavorit pel canvi dinàstic i per altres factors. A les cases de la possessió, perdoneu, canvia un poc el sistema de gestió. De cada vegada és més directa la gestió que fa el senyor. Per tant, necessita passar més temps a la possessió. I, com molt bé han relatat diversos historiadors de l'illa, com el professor Marià Carbonell, en aquest moment s'incrementen els programes constructius de la possessió per adequar-la a l'espai senyorial. Això és així. I aquí teniu una sèrie d'imatges de la possessió de Son Fortesa, la que s'expressa clarament que a les cases, en deim les cases perquè no és una casa, hi ha les cases dels pagesos, les cases dels senyors, les dependències agropecuàries, la tafona, el celler, tot agrupat. Per tant, les cases del senyor o fins i tot l'exterior de la possessió pren un valor emblemàtic, perquè és l'emblema de la posició social i econòmica del seu propietari. Cosa inaudita, perquè abans eren els casals de ciutat, de la ciutat de Palma. Però a partir del segle XVII i fonamentalment del XVIII, la possessió és el gran emblema d'ostentació social i econòmica. Per tant, se fan tota una sèrie d'intervencions per modernitzar-les, per posar-les, adequar-les, i s'introdueixen elements d'estil, fonamentalment vinculats al barroc. No? I aquí teniu, per exemple, un portal clarament ciutadà, diríem, és més d'urbà, en l'encoixinat d'herència manierista, etc., amb un frontó, quan el típic és aquest, és un portal de mig punt, o rodó, com li deim, és el portal forà, però a sobre hi ostenten l'emblema de la família. Molt bé. Els entorns, i aquí és on hi ha el canvi, que jo per nosaltres és interessant, els entorns, per exemple, a la carrera de recepció s'introdueix un brollador, l'arbre, en aquest cas un plataner. Però el fet més important és que aquesta transformació no només afecta les cases, sinó que afecta l'entorn immediat. I és aquí quan apareixen els jardins. És quan els jardins assumeixen un protagonisme que no havien tingut secularment. No? I tal com es produeix a les cases, també els jardins estan atents a tot allò que sigui modern, artísticament renovador. I allò renovador en el segle XVIII a Mallorca és el barroc, el francès i l'italià, models. No? Què passa? Que amb aquestes intervencions se produeix un canvi en el paisatge. Ara veurem com són. Però aquesta imatge que teniu de Raixa és una imatge molt global, gairebé completa de la possessió. Aquí hi ha les cases de Raixa. I aquí veig unes construccions. Tot això és l'entorn de les cases. Però aquest primer pla, aquests sementers que estan emmerjades, això forma part de la possessió de Raixa. Per tant, a partir del segle XVIII s'estructura
un espai agropecuari, econòmic, pagès, i se dona forma a un espai senyorial. Un espai senyorial, no només les cases, o no només la casa del senyor, sinó també l'entorn. Com s'articula? A partir de jardins. No? En aquests jardins hi ha pervivències d'elements anteriors, com per exemple la pèrgola, que vols dir que és comú, el jardí mediterrani, però també la gruta. I a la gruta, al segle XVIII, s'aconsegueixen les màximes expressions de la gruta. Hi ha gairebé grutes renaixentistes. Si heu estat a Castello, vos sonarà la gruta. Però, no, evidentment, no és Castello. La foto és parcial perquè just al voltant de la gruta està fet un bastant desastre. Però la gruta està vinculada al gran hort de la possessió de Sant Moralles. Però està separada, és un espai separat, amb una paret molt alta, de la resta de l'hort, perquè és un espai senyorial. Però ha canviat el paisatge, comença a canviar el paisatge, d'acord? I hi ha dos grans models a l'hora d'introduir un jardí barroc a Mallorca. El model, diríem, més calcat, el model ortodoxe, jo crec que el de la possessió de Sant Bèrgia és la més representativa en aquest cas, amb uns jardins que crec... Ai, perdó. Poder dir que és un jardí... Aquí tenim un plànol elaborat a 1928, però articulat en parterres, molt a la francesa. No? I fins i tot, fixeu-vos els brodats aquests, no? Les broderies. Fins i tot aquest d'aquí, en creu, estava delimitat en xiprer podat, és a dir, fent entopiàries, un bosquete, un tal. És molt de la francesa. I aquest, tot ell és una construcció de nova planta, se va poder plantejar un jardí barroc, no? Barroc a la francesa. Tot i que probablement aquesta zona ja sigui més romàntica posterior. Però no és tant... És a dir, tenim un exemple de barroc francès a l'actualitat malmenat, gairebé desfet. Però hi ha altres intervencions, unes intervencions tal vegada més vinculades al barroc italià, però clar, com articulam un jardí barroc francès en un espai tan petit com una possessió mallorquina, no comparable als grans palaus barrocs, siguin francesos, siguin italians o siguin espanyols. És incomparable. Per tant, cal adequar. I sobretot hi ha un aspecte. Cal no trencar l'equilibri del sistema, perquè la possessió segueix sent una gran explotació agropecuària. Per tant, no podem trencar el sistema, el bon funcionament. Els grans senyors viuen d'això. Com introdueixen, com ho fan? Adequant, hi ha molts sistemes, però adequant les tècniques tradicionals constructives i introduint elements vinculats a la infraestructura del sistema de la possessió, del funcionament, i l'integren, i les converteixen en part del jardí. I ara ho veurem. No? El Fàbia. Fàbia en una possessió documentada en època andalusina, no és una possessió en època andalusina, perdoneu, és una alqueria en època andalusina, possessió formada a partir de la conquesta catalana, és dels Bennassa, passa als Bèrgia. Gabriel de Bèrgia i sa Fortesa, meitat del segle XVIII, fa una gran reforma al Fàbia, d'acord amb els models barrocs, d'acord, havia guanyat tot un plet que li havia duit anys i se va aconseguir fer senyor de la possessió del Fàbia, que era l'emblema de la família. Per cert, els Bèrgia, per si vos sona, eren els propietaris també de Can Bèrgia de Palma, és l'Audiència. Ha sortit molt per les telenotícies. Eren els mateixos propietaris. Però vaja, a més era per situar-vos. Per tant, eren grans senyors de Mallorca i amb un casal molt considerable ciutat. Fa una gran intervenció. Ho poso com a exemple perquè en aquest cas sabem que hi va intervenir un artista de fora,
un artista, Juan Francisco Aragón, coneixedor del que s'estava fent a Europa. Retaulista, decorador, era un gran artista. Per primera vegada tenim documentat un artista que sembla intervé en el traçat dels jardins del Fàbia, i això és prou interessant. I com ho fa? A partir de l'espectacularitat, de l'escenografia del barroc italià. I si no, fixeu-vos en aquesta façana, aquí no sé si se percep la monumentalitat, però pretén ser monumental, i és una façana falsa, és completament falsa. Al darrere hi ha totes les construccions medievals, i no sé, no s'adequa, no és més que el punt focal d'un primer eix. Hi ha tota una sèrie d'eixos, que ara veurem. I la clastra, una zona important, la clastra és el pati interior de la possessió, és el nucli neuràlgic de tota la possessió, de les cases i de la possessió. I aquí, se veu molt petitó, però hi ha un brollador amb una escultura de marbre i un gran plataner que... No, és molt gran, està declarat arbre singular a Mallorca, però en 1930 encara hi havia un pebre bord, com li dèiem, un esquinus molle, perquè m'entengueu. Ah. Bueno, què fa en Gabriel de Berga? Aquest és un plànol del Fàbia, fa una intervenció a les cases amb aquesta gran façana i obri, articula, bàsicament són dos eixos, aquest d'entrada, que té punt focal a l'albarollador que veiem, aquest segon eix, que se diu el Passeig de l'Hort, i aquí hi ha un altre eix que en dèiem el de la pèrgola, que després posaré. Només perquè vegeu, aquesta és un estudi que va fer la professora Elena Kirchner del sistema hidràulic del Fàbia. Justament, coincideix perfectament tot el funcionament del sistema, no sé si ho veieu bé, però aquestes línies blaves, i aquí hi ha una altra línia blava, coincideixen exactament amb els eixos del jardí barroc del Fàbia, completament transformat a l'actualitat, però jardí barroc. I com s'articularen en el segle XVIII com a passejos arbrats? A Mallorca això era una gran innovació, perquè veníem de l'hort tancat. Aquí s'articula com a gran passeig. Amb plantes de fora? No, amb arbres d'aquí. Vos he dit, per què particular? Perquè en tot aquest sistema, a l'hora d'introduir elements impactants, elements amb interès paisatgístic, s'aprofiten construccions tradicionals, per exemple, com és aquest cas. Aquest és un safareig cobert, que sembla una gruta. Una gruta, a més, amb una finestra oberta a la perspectiva de la vall del Verger, no? Que està just... Està situat aquí, en aquesta zona d'aquí. Era un safareig. Se va cobrir al segle XVII i se va convertir en una part més de l'espai del jardí. Per tant, una infraestructura... 5 minuts. 5... Perdó. Una estructura tradicional que s'incorpora. I no només, aquesta estructura tradicional, aquesta línia que teniu aquí, és tota una canalització que podia regar els grans horts de la possessió. Just a sobre d'aquesta canalització se fa la intervenció més memorable del Fàbia, el caminal, la pèrgola del Fàbia. Ho sabem que existia a 1754, perquè si veus l'inventari, hi ha un inventari de quan mor en Pere de Berga i sa fortesa, aixecat el 9 de juny de 1754. Fixeu-vos, prima un cimborri, a Parral, a 8 columnes de pedra de llum major i llenyam d'olivera. Està transcrit, s'ha conservat exactament. I té un passejador llarg de les cases de Ditor fins al Terradet. Un parral, no, aquí m'interessava pel tema de... És un dels pocs documents en els que trobam referències botàniques, poquíssimes. Però aquí sí, fixeu-vos, el que mos diu és que tot aquest passejador
Hi havia aquestes escultures, i a més els marges, on hi veiem ara les flors aquestes que va incorporar Santiago Rusiñol quan va pintar el Caminal, tocaria dir el Caminal, però bé, mos diu que hi havia llimoneres, tarongers de la Xina i a baix rosers per cada part i altres flors fins a arribar a dita taula del brollador, que és aquesta, on se troba 64 columnes de pedra de marès i 50 brolladors d'estàtues petits. Aquest, això és un, aquest és un altre, aquest és un altre. A l'actualitat se'n conserven 32 i són brolladors d'aquests secrets, que quan vas passant te penses que són escultures, se prem el botó i per pressió l'aigua puja i te banyes completament. No? Per tant, sentit lúdic del jardí. Jardí barroig, per l'idea dels eixos, jardí, però adaptat a un sistema d'explotació agropecuària que no trenqui el sistema. Per això aquestes petites innovacions quan a la botànica o a la introducció de jocs hidràulics. A la il·lustració se dona una altra passa. Entrem dins una altra cultura i sobretot quan el jardí ja és un àmbit d'experimentació. No només un sentit de gaudi, no? O sensorial, sinó també d'experimentació. I això té molt de calat a Mallorca. Hi ha alguns personatges com Bonaventura Serra que varen arboritzar juntament amb el Salvador, per cert, que vingueren a l'illa. I crec que el que més expressa aquesta idea de jardí il·lustrat és el jardí de Raixa, el del cardenal Antoni Despuig i de Meto. No ho puc recrear-me, però sí que només dic que la possessió, en aquest cas, assumeix les tres grans, els tres grans línies, diríem, de la possessió. Una, arquitectònica, introducció del neoclàssic. Segona, servir a l'interès públic, en la formació d'una col·lecció d'antiquària de les més importants dels territoris hispans, segons el professor Carbonell, i la tercera, jardí neoclàssic, un jardí neoclàssic, que ja trencava tots els paràmetres que fins aleshores s'havien mantingut. Perquè és un jardí neoclàssic, pensant que aquest és el projecte que va dissenyar un arquitecte italià, Giovanni Lazzarini, format a l'Acadèmia Italiana, és a dir, gran coneixedor de la tradició renaixentista italiana i del neoclàssic del moment. Se va construir, se va executar part del que veus aquí. Tota aquesta part d'aquí no se va executar, però aquesta pareteta d'aquí sí, curiosament. I el que diu el casino no se va arribar a executar. Aquesta és la part que se va executar, recentment restaurada, i no en diu res no se'n diu res del catàleg botànic, però sí que tenim fotografies de principis de segle, final del segle XIX, que veiem que són bàsicament les llimoneres, heura, xiprer, per anar tapant parets. Què fan? Senzillament és un jardí marjat, és un jardí marjat i molt adequat al terreny de la possessió, construït per margers, els que fan els marges, les parets seques de solla, perquè això està documentat, però fet a la italiana, d'un neoclàssic italià. Si traieu l'heura, veureu unes parets rústiques. I jo sempre dic, aquest és el jardí és una part més de la casa. És un, per tant, no es poden treure, formen part de la idea d'aquest jardí. Les escultures probablement s'incorporaren molt posteriorment. I ara només dos minuts, ja ho sé, el romanticisme. El romanticisme a l'illa gairebé passa desapercebut en arquitectura, però curiosament en els jardins té moments bastant interessants. Per exemple, a Raixa mateix, els hereus del cardenal continuaren engrandint els jardins.
continuaren engrandint i varen fer un jardí, diríem més bé pintoresc, però aprofitant una muntanyeta. I varen incorporar construccions com la gruta, un pavelló neoclàssic i un pavelló neoàrab, molt adient a l'estètica i al gust romàntic. I també ho feren altres, com per exemple el de Canet, introduint llacs, introduint, és a dir, transformant allò que havien estat, el que dèiem nosaltres, safareig, transformant-se en llacs, per donar aquest ambient més lúdic, més recreatiu. Què vol dir això? Que el jardí aquí ja assumeix una autonomia respecte a la resta del funcionament de la possessió. Té el seu reg propi i la seva pròpia vegetació. Aquí a Canet tenien un jardiner francès. Varen introduir els rododendros, final del segle XIX, com una cosa excepcional. Duits de Marsella, de París. És a dir, se movien per introduir aquest tipus d'elements. Per tant, desvinculat, és un paisatge desvinculat ja de la possessió. Si no, veieu la turista, vaja, en els jardins del Fàbia, que aquesta, la part posterior de les cases, és una intervenció de 1860, en pla romàntic, que en res té a veure amb el que s'havia fet en posterioritat. En qualsevol cas, dir-vos que qui més va... la realització més clara d'un jardí romàntic, no només d'un jardí, sinó ja la dimensió de parc romàntic a Mallorca, va ser l'arxiduc Lluís Salvador d'Àustria. Aquest, que va recuperar el paisatge de Miramar, l'antic Miramar de Ramon Llull, el va recuperar i va construir un vertader parc. Però, si vos hi fixeu, jo he posat classicisme i romanticisme, amb tota la mala intenció, perquè sembla que estigui, que siguin termes contradictoris, però romàntics, al final, inspirats amb el paisatge i la natura, que són temes claus del romanticisme, l'arxiduc va quedar absort, admirat per la foradada. Si la coneixeu, i aquesta és una foto d'un moment de tempesta, i hi ha tot un relat que explica les sensacions de l'arxiduc quan admira la foradada un dia de tempesta. És el romàntic, és l'ànima romàntica, però com deia, els romàntics les passa que tanmateix se rendeixen davant del classicisme. Què va fer? Que en el seu jardí de Son Marroig, just en el punt on es veu la foradada, hi va construir un templet clàssic, com a vertader homenatge. Per cert, còpia d'un jardí d'un templet de la vila Palladicini de Gènova. No? I vos deia, evidentment, el romàntic, l'ànima romàntica i tal. Què va passar amb el Santiago Rusiñol? Que a Raixa, un jardí, en principi, o la part més neoclàssica de Raixa, la interpretació la va fer un romàntic. I jo crec que aquí és quan el Jardí de Mallorca agafen la dimensió més alta com a patrimoni artístic. Gràcies. Bé, ara, Andreu, no el tenim, Andreu. Sempre a la tarda de jardins i jardiners ens agrada molt parlar d'algun jardiner. No només parlar de jardins, sinó també parlar d'algun jardiner. Aquest any hem triat un personatge, Joan Mirambell, un personatge de l'època del noucentisme, que l'amic Andreu Peralta tota la vida l'ha estat investigant. I és un jardiner, i sempre potser explico el mateix, però vull dir, avui en dia, desgraciadament, quan veiem un jardí bonic a Catalunya, diem, l'ha fet en Rubió i Tudurí. I, bueno, a Catalunya hi ha hagut més jardiners que en Rubió i Tudurí. I estem intentant posar en valor una sèrie, sense negar la importància d'en Rubió i Tudurí, doncs, que també n'hi van haver-hi d'altres, de jardiners, i altres jardiners importants, uns més, uns menys, però alguns d'importants.
Entre ells, en aquests moments, estem intentant posar en el seu lloc dos deixebles, o dos alumnes, de primer deixebles, després col·laboradors del propi Rubió, que van ser Artur Rigol i Joan Mirambell. Res, només et dono la paraula a Andreu Peralta, que és membre del nostre grup i d'ofici, de jardiner d'ofici, i un investigador, ja dic, jo crec que no hi ha ningú en el món que conegui tan profundament la figura de Joan Mirambell. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, jo diria que aquesta ja aquí és la tercera xerrada que fem del Joan Mirambell. Primer va ser la Carme Ferrer, després va ser l'Alicia Suárez, i ara em toca a mi. I jo diria que igual anem pel camí de deixar que sigui del tot desconegut ja. Vol dir que igual aconseguim ja donar importància i donar a conèixer la seva figura. Farem una ullada als estudis que va tenir Joan Mirambell, la importància que va tenir per ell la figura de Galí, de Francesc d'Assís Galí, i la seva escola. Repassarem una mica les característiques del jardí del noucentisme, que dies enrere, també el mes passat, el Jordi i la Teresa Galzeran també van donar una xerrada a la Universitat de Barcelona. I repassarem també uns quants dels seus jardins més representatius del noucentisme, molts fets en la col·laboració Puig i Gairalt, amb Antoni Puig i Gairalt. Aquesta frase, ell va néixer un dia de Carnaval, un diumenge de Carnaval, el dia 28 de febrer de 1892, i sempre m'ha agradat, perquè dita per un home de 90 anys, doncs el defineix com una persona enamorada de la vida i de la seva feina, satisfet i feliç d'haver fet fins al darrer moment allò que havia volgut. És l'única entrevista que va donar, ho va fer a la Margarida Aritzeta, poc abans de morir, i evidentment, discret com era, va dir que no volia que es publiqués l'entrevista fins que es morís. Es va morir el 92, l'entrevista es va publicar a Serra d'Or l'any 84. Ah, no, això és el làser? Ah, annex, vale. Vale. Fem el repàs dels estudis. El 1903 estudia batxillerat al Col·legi de Sant Ildefons al carrer Aribau. Ens dona la dada i la data Albert Manent, que és el biògraf de Carla Riba, que comenta que acompanyen a l'escriptor Joan Mirambell i Josep Tàpies, pare del pintor Antoni Tàpies. El 1909 estudia, es gradua batxiller a l'Institut General i Tècnico. A partir d'aquí, les dades ja són molt confuses. Ingressa a l'escola tèxtil de la Unió Industrial per desig del seu pare. L'aventura en aquest ram té molt poc recorregut perquè aviat decideix abandonar la tradició familiar. I en un llibre que fa la seva dona és aragonesa i ve molt joveneta aquí a Barcelona i escriu dos llibres. Un primer que és de la seva vida d'allà a l'Aragó, al Somontano, i un altre l'escriu quan està aquí, de quan ja coneix Joan Mirambell i és la seva parella. I diu que el desengany que va tenir el seu pare en que abandonés la tradició familiar
i diu, des d'avui aquí a casa tindràs sempre el plat a taula i un llit, però res més. Tampoc entenc que, no sé, em sembla que eren 7 germans, no entenc per què a ell li toca seguir la tradició familiar, no ho he entès mai, però bueno, a més era el del mig, vull dir que tampoc... Però bueno, la cosa va així. En Cabat encamina els seus passos cap a l'Escola d'Art de Francesc d'Assís Galí, on a més d'aprendre dibuix i pintura, coneixerà i farà amistat amb nombrosos artistes de primer nivell que surten de les seves aules. Vull dir, molts són els artistes i molt coneguts que passen per l'aula d'en Galí. De les seves converses sobre art amb en Galí i el fet que a casa seva hi havia un jardí, viuen al carrer Sant Eusebi, Sant Gervasi, es desperta el seu interès per la jardineria i li proposa ingressar a la recent creada Escola Superior dels Bells Oficis. En aquells moments és una formació inèdita al nostre país i els estudis de jardiner s'inclouen en les especialitats del centre. I Mirambell obté el títol de director de les arts del jardí. Per completar tota aquesta formació, estudia i aprova les assignatures de dibuix lineal i el rentat i dibuix de figura a l'Escola Superior d'Arquitectura de Barcelona, el curs 1912-1913, i també cursa assignatures diverses a la Universitat Literària. Com diu aquí, la figura d'en Galí juga un paper molt important en la vida de molts dels seus deixebles, tant en la formació de la seva personalitat com en el desenvolupament de la seva obra. Molts són els artistes que escriuen sobre aquest mestratge d'en Galí i la influència que té en ells la seva figura. Són molt els alumnes que recorden el seu pas per l'acadèmia com el lloc i el moment en què es desperten les seves capacitats artístiques. Mirambell explica això, diu, quan parlava d'art, sempre en referència, totes aquestes paraules que són de Mirambell, en remetem a l'entrevista amb Margarida Aritzeta. Diu, sempre deia, mireu, tot això és perdre el temps, perquè per artistes que sigueu, els senyors continuen essent igualment uns insensibles i uns papanates en qüestions d'art. Feu cadires boniques i anells bonics i teixits bonics i llibres bonics i sofàs. Això és el que s'ha de fer, plats i olles, tot això d'ús diari, que és el que es fica endins. Això no és altra cosa que en Cabat, en Galí, a l'any 1914, juntament amb un grup d'artistes de la seva escola, signa en el manifest del Gremi de les Arts Aplicades. No és altra cosa que el propòsit del noucentisme de fer vell l'útil, la voluntat d'apropar l'art al poble. Evidentment, passem tot de molt de resquitllada, però bueno, el jardí noucentista. Enumerem una mica de les característiques que per després aniran apareixent en els jardins que aniran sortint aquí. El jardí és concebut com un exercici d'ordenació de la natura. És la natura domesticada. I és la transició entre arquitectura i paisatge, la natura dominada per l'arquitectura. Té molta influència de la jardineria del Renaixement. Les característiques del jardí renaixentista són vàlides pel jardí noucentista. Els eixos són rectilinis, és una perspectiva amb un punt d'inici i un altre de final. La casa acostuma a trobar-se normalment a l'inici de la perspectiva. I, per exemple, en els jardins de la Costa Brava es creen aquelles grans perspectives que al final no és altra que el mar. Vol dir que en el fons de tota la perspectiva tenim el blau del mar Mediterrani.
Les figures geomètriques. És una planificació meticulosa de parterres. Els espais per les plantacions estan delimitades pels camins. Amb aquesta finalitat s'utilitzen les tanques retallades a l'art topiari que permeten delimitar perfectament l'espai. La presència d'elements arquitectònics, pèrgoles, emparrats, basses, murs, terrasses i escalinates per tal d'aconseguir aquesta transició entre arquitectura i natura. La casa imposa el ritme al jardí, no a l'inrevés. A més, són elements que formen part dels jardins populars, dels jardins de masia, on segons Folch i Torres es troba els indicis de l'art del jardí, en aquells famosos escrits que feia en pro de l'art del jardí a la pàgina artística de la Veu de Catalunya. L'aigua no es presenta de manera natural, sinó en forma d'estanyol, bassa o safreig. L'aigua és un recinte artificial, normalment a cotes altes, que recorre el jardí per canals d'estructura geomètrica. L'embassament, l'aigua sempre està en cotes altes. Representa que aquí al jardí mediterrani es necessita regar. Per tant, es recull l'aigua en cotes altes, diferent de, per exemple, dels països nòrdics que es recullen en cotes baixes perquè és l'aigua sobrera de la pluja i es recull a baix. Aquí, en canvi, l'aigua es recull en cotes altes per acabat poder regar el jardí. D'aquesta manera, l'aigua també es converteix en un motiu d'elements arquitectònics. Es construeix molts d'aquests elements arquitectònics en base a la bassa o els safreigs, els estanyols, etc. La incorporació d'escultures com a punts focals. A més, Mirambell és molt donat a decorar els seus jardins amb peces dels seus amics artistes. Sempre deia en aquest llibre de la seva dona explica que per afavorir els seus amics artistes, ell col·locava sempre en els seus jardins escultures. Així els seus amics es guanyaven unes pessetes que diu no venien mai malament. Eren en Josep Clarà, en Joan Rebull, en Josep Canyes, la Maria Llimona, el Jaume Duran Castellanes, el Rafael Solanic, entre d'altres, que comenta la seva dona, que com amics de Mirambell. A més, eren molts amics que sempre passaven per casa seva, vol dir que la seva dona també els coneixia molt, perquè anaven a fer tertúlies a casa seva i tot, vull dir que eren coneguts. En quant a la planta, s'utilitza la vegetació autòctona o bé adaptada, molt de verd que assegura un aspecte definitiu i poca flor, i generalment sempre continguda normalment en torretes, en testos de terra cuita. Es comença a introduir la gespa, molts d'aquests parterres que estan delimitats per una tanca retallada, a dintre hi trobem gespa. I es comença a fer ús també d'espècies de fullatge fi, com el boix, el teix, la murtra, el xiprer, per emmarcar i posar de relleu bancs i escultures. Això també ho veurem en algunes de les imatges. El taller de la Diagonal, els Jardins Vilomara. En Francisco Vilomara era un empresari del ram de la seda, amant de l'art i apassionat de la natura. El taller de la Diagonal es converteix en la dècada dels anys 20, entre el 1918 i el 1928, per aquest espai de 10 anys, en un espai d'intercanvi, debat, reflexió i treball entre artistes de diferents disciplines. Són els impulsors d'aquest grup del taller de la Diagonal,
els recents arquitectes titulats Antoni Puiggairal, Lluís Bonet i Garí, Joan Bergós i Albert Carbó. Joan Mirambell és partícip del grup i assidu a les seves tertúlies, com també els escultors Esteve Monegal i Rafael Solanic, el ceramista Antoni Serra i els companys jardiners Artur Rigol i Nicolau Maria Rubió i Tudorí. El taller és un senzill edifici en forma de cub envoltat per jardí. On ja comencem a veure la pèrgola i les peces d'aigua que també veurem a continuació, són els protagonistes dels jardins de Joan Mirambell. Vale. Doncs passem. Vale. El taller seguim amb els tallers de la Diagonal. Aquí veiem, són croquis fets per l'Antoni Puig i Gairal són croquis ràpids fets per ell del jardí de la Diagonal, que ja ens marquen aquests parterres i aquesta distribució sempre dels parterres, aquesta geometria que veiem aquí en aquest... aquí, vale? Seguim. Les fonts que parlàvem abans. Aquest podré... ara, com va enrere això? Aquí. Això volia. Aquesta font, aquest croquis, sembla que pugui correspondre a aquesta peça d'aquí baix, i aquesta altra podria correspondre a la font aquesta que pel croquis, per les anotacions que hi ha, sabem que les peces que voregen la peça d'aigua són blanques i blaves. Són importants la col·laboració entre l'Antoni Puiggairal i el Joan Mirambell. Per què? Perquè a Puiggairal li agrada molt la jardineria. I a Mirambell li agrada molt també recrear-se amb tots els elements arquitectònics que pugui haver-hi en un jardí. En el cas de Puiggairal ja es presenta en el tercer concurs d'arquitectura del centre excursionista amb un projecte d'una vila d'esbarjo rodejat per un gran jardí barcellesc, i cap als anys 30 realitza l'enjardinament de la casa d'en Pau Casals de Sant Salvador del Vendrell. I com a exemple, que després en veurem d'altres, que també realitza bancs i les vorades i tot, com en Mirambell realitza un pati porxat a la masia de Montrepòs a Valls per la família Badia. És la mateixa família que després, posteriorment, també realitzarà l'urbanització de Montcabré a Cambrils. Per aquesta família realitzarà també diversos treballs, també a la Masia Blanca, també a Cambrils, que també era on vivien la família Badia. La casa Mercè Garriga d'Arquer, a Cerdanyola, aquí a Mirambell realitza els esgrafiats. Vale? Són dos arquers disparant a un cèrvol que, en referència a la família Arquer i a la seva afició per la cacera. També és un tema recurrent en a la temàtica noucentista, temes populars.
així com també l'utilitza en l'edifici, en aquest cas pel germà, en Ramon Puiggairal, que en aquest cas són pageses i cistelles de flor, els que ens trobem. Vale? I aquí també, aquí, que ens marca aquí, en Puiggairal, l'Antoni, en aquest cas, ens dibuixa una pèrgola alçada amb maó vist que no sabem si es va fer o no. En qualsevol cas, podem imaginar-se que en el cas que s'hagués realitzat en Mirambell és fàcil pensar que hagués intervingut. Bé, doncs, la casa de Lluís Guarro, deixa'm anar una mica ràpid i ja els faig tots. És un jardí tancat, vale? Per una casa, per uns pins que es conserven del terreny que hi havia, envoltat per la porteria i per la pèrgola. I per aquesta banda tenim els pins que tapen totes les mirades d'aquesta banda. Vol dir que és tot un jardí tancat, és el jardí clos, el jardí que propugna en Folch i Torres, aquell jardí tancat, transformació del pati i la casa, d'arquitectura i natura. En aquest cas tenim les fotografies del Joan Sachs de l'Arxiu Mas que ens il·lustren el jardí de dalt. Vale? Aquest jardí té dos nivells. Aquest jardí de dalt, el jardí de dalt, que és aquest més conegut, que coneixem tots per les fotografies que hem vist ara, i el jardí de baix. Aquest jardí de baix, amb unes anotacions de l'Antoni Puiggairal, hi ha una part que es destina a jardí i una altra que es destina a tennis. El tennis també surt a tots els jardins. El tennis o el frontó surten tots els jardins de Mirambell. Aquesta perspectiva correspon a aquesta zona d'aquí. No sabem si es va realitzar o no. Com a vegetació, aquests quatre són tilers, la Tilia Platifillos, tenim a la pèrgola rosers i llesamins, i a la filada de la rampa d'entrada, que és una rampa d'entrada ampla de 8 metres, tenim el Populus alba. En el jardí de baix tenim les escalinates que baixen al jardí de baix i un alçat i planta i secció del banc del jardí. En aquest cas signat pel Joan Mirambell i el Puiggairal. En els altres no. Però jo m'he trobat planos en què estan signats, porten la signatura d'en dos, de l'arquitecte i del jardiner. I, com veieu, està emmarcat, el que dèiem abans, el banc està emmarcat per una tanca de xiprer macrocarpa, en aquest cas. A Blanes. A Blanes realitza tres enjardinaments. El convent pel Joaquim Casas Carbó. Això correspon a l'hort del convent, que és de l'Amado Carreras, i per aquí al darrere tenim el Mari Murtra. Aquí, en el jardí del Joaquim Casas Carbó, no es va realitzar la totalitat del seu projecte, però sí que es van plantar, sabem que es van plantar tota aquesta tirada de xiprers, com volia
el Joaquim Casas dels seus viatges que havia fet per Itàlia, i aquesta part d'aquí, que correspon a aquesta d'aquí, sí que sembla que sigui bastant semblant i que fos l'única part que hagués pogut realitzar de tot aquest projecte. Això són uns documents de documentació administrativa, que és el rebut i la factura d'honoraris, que veiem que el Joan Mirambell va cobrar, em sembla, que 1.200 pessetes per aquest projecte. Això és l'or del convent de l'Amado Carreras. És la perspectiva que sempre apareix a la portada de la revista La Ciutat i la Casa. I una postal amb aquesta gran pèrgola. I aquí, no sé si es veu gaire bé, en aquesta part d'aquí, hi ha una pista de tennis, que és el que dèiem, que ves quins nassos posar aquí dalt, una pista de tennis. Està, no sé si s'aprecia molt, però evidentment està tota envoltada en filat. És tot un filat perquè, clar, ves a recollir la pilota. Però hi ha una pista de tennis. És curiós que a l'ampliar la fotografia vaig dir, hòstia, dic, clar, està tot envoltada amb reixa, dic, no pot ser altra cosa que una pista de tennis. Vull dir que és molt típic en els jardins, perquè m'imagino que hauria de ser de l'època que es començava a introduir el tennis en aquest país. Aquí diferents fotografies de l'or del convent, que també veiem tota la topiària. I aquí és l'únic nexe. Això és la perspectiva de jardí pel Carles Faust. Vull dir que sabem que Mirambell intervé o participa d'alguna manera en el projecte del jardí, fins i tot el templet, que el templet no sabem si és idea d'en Mirambell o d'en Josep Goday. Com que el jardí està sense datar, no ho podem saber. I això és un altre, l'últim ja, Montse, que m'has fet córrer molt, eh? És l'últim jardí que comentarem avui, que és el de Sant Joan de les Abadeses, de la plaça Ansel Clavé. És la mateixa distribució dels parterres, emmarcats per unes fileres d'arbrat i el passeig central lliure per emmarcar tot l'absis i tot el campanar de llonces. Fins i tot és el que deia abans, de on t'arriba el detall d'en Mirambell, perquè fins i tot dissenya la secció de la vorada del parterre. Molt bé, doncs. Fins aquí. Bé, bona tarda. Continuarem amb la setena tarda. Diu, ara ens acompanya el senyor, el doctor Francesc, professor Francesc Fontbona, catedràtic d'Història de la Universitat de Barcelona. Jo crec que podríem dir que és l'historiador de l'art de capçalera de Catalunya, d'aquest país. I no cal dir que és membre de la Reial Acadèmia de Belles Arts de Sant Jordi i també és membre numerari de l'Institut d'Estudis Catalans des de l'any 92. Per anar ràpid, simplement citar doncs, que és autor de dos volums de la història de l'art de l'art català, que es va publicar l'any 83 i l'any 85, que ha dirigit una obra amb 5 volums sobre el modernisme als inicis dels anys 2000 i que darrerament ha publicat la pintura catalana al modernisme i les arts aplicades a Barcelona l'any passat.
Ella ens parlarà de el jardí i la pintura catalana. Té la paraula. Bé, moltes gràcies. L'únic que de tot el que he dit en Cartanyàs, jo de catedràtic no he sigut mai. Jo no ho pot dir perquè no. Jo vaig ser penene. Vaig ser PNN als inicis de la meva d'això, però després, per bé o per mal, doncs vaig tenir la sort d'anar a treballar a Enciclopèdia Catalana i com que em van fer un contracte indefinit, vaig dir, ah, tinc la vida solucionada. I tot va ser això, que l'Enciclopèdia Catalana anés malament i aleshores ja no podia tornar a la universitat. O sigui que després la vida s'ha arreglat per altres bandes, però de catedràtic no. Bé, abans d'entrar en matèria, m'ha fet molta gràcia que sortís el tema d'en Joan Mirambell, perquè jo el vaig conèixer, en Joan Mirambell. Precisament quan jo estava a Enciclopèdia Catalana, doncs esclar, quan va arribar la EMA, doncs s'havia de fer l'article sobre el Joan Mirambell i hi havia poquíssima informació sobre ell. I pràcticament només el que hi havia al diccionari Ràfols i poca cosa més. I aleshores, com que tenia un contacte perquè l'havia hagut d'anar a veure perquè, a més, tenia una bona col·lecció d'art, etc. El vaig anar a veure, li vaig fer com un qüestionari i vaig fer l'article. Però ell em va dir... Això que fa, per què és? Dic, no, és que l'Enciclopèdia Catalana, doncs farem un articlet sobre vostè. I em va dir el mateix que s'ha dit abans. De cap manera, jo no vull sortir cap enciclopèdia, ni vull sortir cap article, ni vull sortir enlloc. Però, és clar, com que l'Enciclopèdia Catalana no podíem deixar de parlar d'en Mirambell, doncs curtet, però li vam fer l'article. I en Joan Carreras i Martí, que era el director, un bon dia em va trucar i em va dir, ostres, m'ha trucat en Mirambell, m'ha fotut una bronca increïble, que ja li va dir a aquell xicot que el va anar a veure que no volia sortir enlloc i que en canvi ha sortit i que això és un abús. A part de tot, era un senyor amabilíssim, veies que era una persona que sabia molt bé per on anava, no era l'artista... em vol dir-hi la mà, sinó que l'estona que vaig estar amb ell va rebre infinitat de trucades i veies que parlava amb gent de diversos països, tenia encàrrecs de jardins per molts llocs i o sigui que era tot un personatge, però tenia aquesta cosa de la discreció, ara caient amb el tòpic, diríem la discreció noucentista, a lo millor doncs, era la discreció mirambelliana, perquè bueno, l'inventor del noucentisme era un tal Eugeni d'Ors que de discreció no en tenia gens. Però bé, només dir això perquè m'ha fet gràcia tornar a veure en Joan Mirambell, que a part era un senyor que hauria pogut fer una carrera també d'artista plàstic, perquè a la primera edició del Mal Caçador de Josep Maria Sagarra està decorada amb uns dibuixos extraordinaris d'ell, super noucentistes, 1916. O sigui que si hagués seguit per aquí, segur que hauria estat, doncs, no sé, tan notable com l'Obiols o com qualsevol altre dels artistes d'aquella generació. Però bé, jo no he vingut a parlar d'en Mirambell, sinó del jardí i la pintura catalana. És evident que sobre jardins en sabeu molt més vosaltres que jo. Jo aquí vinc de convidat doncs, a parlar de la pintura catalana i els jardins. I a més, com que és un tema amplíssim, doncs evidentment aquí s'haurà de fer una cosa molt sintètica, no? És evident que el tema dels jardins en la pintura catalana pràcticament comença al segle XIX. Ara, doncs, he volgut fer sortir uns
diguem-ne, precedents, perquè m'ha fet gràcia, però no perquè potser no es pot parlar ni de jardí ni es pot parlar d'una continuïtat en el tema dins la pintura catalana. Però en un dels millors retaules gòtics que tenim, el retaule de Transfiguració de Bernat Martorell, que està a la Catedral de Barcelona, que és just de mitjans del segle XV, doncs hi ha aquesta taula magnífica que passa en el fossar d'una ciutat murallada i que jo doncs, vull creure que és el fossar de Barcelona, de la muralla, de la que actualment només queda pràcticament el portal de Santa Madrona i poca cosa més, o sigui, la part de muralla que va fer Pere el Cerimoniós. Bé, aquí més que jardí, això doncs, ha de ser un hort, però és un hort que quan ens hi fixem, és un hort que està molt ben retallat, almenys el Bernat Martorell ens el pinta d'una manera molt cuidada. I per tant, doncs, si non è vero bene trovato, que segons em va dir un italià, això els italians no ho han dit mai, però els catalans amb un italià macarrònic sí que ho diem, doncs em serveix per iniciar tot aquest llarg camí. Evidentment, les coses que aniran sortint les coneixeu en la seva gran majoria. Al segle XVIII podem trobar, no és pintura, però bueno, és ceràmica pintada del taller Passoles, que és el mateix taller que va fer gran part de la decoració de rajola d'aquesta casa de convalescència en la qual estem. I en aquest cas, doncs, això està des d'aquest plafó de la xocolatada que procedeix d'aquesta masia de l'Ella, i és un jardí, també. Aquest altre és un altre tòpic, evidentment, de l'Antoni Viladomat, d'aquestes quatre estacions que ara es conserven, bueno, ara, ja fa molts anys, es conserven en el Manac, que la primavera doncs, està simbolitzada en un jardí. Un jardí que Viladomat, doncs, vés a saber d'on el devia treure, perquè no m'imagino jo la Barcelona de finals del XVII, principis del XVIII, amb un jardí tan majestuós a la francesa com aquest que tenim aquí. Però bé, tot això és només per anar fent introducció. I això sí, a finals del XVIII i a principis del XIX ja comença a haver-hi representacions de jardins. En aquest cas, doncs, el Passeig de l'Esplanada és una indiana, està en el Museu del Disseny, de finals del XVII, i el Passeig de l'Esplanada doncs, era diguem-ne, jardins, era un passeig prop d'on ara hi ha el parc de la Ciutadella i que va atraure l'atenció de molts dibuixants i gravadors de l'època. Aquí tenim aquesta estampa calcogràfica que representa tot el passeig de l'Esplanada de banda a banda amb l'Aretusa a la dreta i les nàiades i tota una sèrie de figures escultòriques i entremig, doncs, això ho he posat així perquè no m'hi cabia de cap altra manera, però evidentment això estava fet perquè, i de fet n'hi ha exemplars que estan enganxats d'època, com tota una serpentina que representa el Passeig de l'Esplanada, i no està datat, però es calcula que és des de cap a 1802. Aquí hi ha un dels detalls que l'he posat per empalmar-ho amb aquest altre dibuix de Lluís Rigalt, que també és
Ai, no, perdó, els del Lluís Regal venen després, de Dolç de la Mar, que també és la font d'Aretusa, al passeig de l'Esplanada, si ens hi fixem, doncs és exactament la mateixa. Aquí veiem aquestes oques, diguéssim, o signes que hi ha aquí, doncs els veurem també en el dibuix del de la Mar. Aquest és una adquisició bastant recent del MNAC. Aquest no era un dibuix que fos massa conegut fa uns quants anys. I aquí sí que comencem amb les representacions de Lluís Rigalt. Lluís Rigalt va ser el gran paisatgista del romanticisme català, figura molt important del món acadèmic artístic, catedràtic de paisatge, bueno, de perspectiva i paisatge, que en deien aleshores, de l'Escola de Llotja. Segona generació, perquè el seu pare era Pau Rigalt i ja va ser el primer titular de la càtedra de perspectiva i paisatge, però en aquest cas, així com moltes vegades els fills queden ensombrits pel pare, per la fama del pare, en aquest cas va ser una mica a l'inrevés. Tot i que Pau Rigalt havia estat un personatge molt reconegut, molt professor molt estimat, etc., però Lluís Rigalt encara va tenir molta més transcendència dintre del que és la història de l'art català i la història acadèmica de l'art català. Pràcticament ell omple tota la segona meitat del segle XIX, comença la seva carrera ja en els anys 40 i morirà en el 1894, o sigui que pràcticament és tota la segona meitat del segle XIX, durant la qual va ser de tot. Va ser director de l'Escola de Llotja, a part de ser catedràtic de la seva especialitat, va ser un pintor d'èxit. Pensem que és correspon a la primera generació de pintors catalans que comencen a atrevir-se a exposar la seva obra, perquè les generacions anteriors pràcticament no exposaven. Les generacions anteriors, el pare, Pau Rigalt, es guanyava la vida donant classe i rebia encàrrecs de la noblesa i rebia encàrrecs doncs, de la relativament escassa quantitat de públic capaç de tenir doncs, els recursos per reunir una col·lecció d'art. Però a partir de la generació de Lluís Rigalt, la cosa ja va ser diferent, ja van començar a aparèixer les societats d'amics de les belles arts que organitzaven anualment exposicions col·lectives de gran format, on tots els artistes s'hi presentaven i eren ells els que oferien en el públic amb uns catàlegs que al costat posava els rals que valia cada peça. I dintre d'aquests catàlegs, Lluís Rigalt és un dels artistes més freqüents, perquè a més es va dedicar a aquest tema del paisatge que va sintonitzar molt bé amb el gust de la societat catalana de l'època o de la societat urbana de l'època. Jo sempre he pensat que segurament doncs, era perquè els hi estava explicant les seves arrels. No? Els paisatgistes explicaven en el públic doncs, d'allà on venien. En una època que les ciutats encara estaven molt tancades, que les muralles encara no havien caigut a molts llocs, que viatjar pel país no era encara fer excursionisme ni fer turisme i que molta gent doncs, tenien un passat familiar rural i aquest passat familiar rural doncs, va fer que el paisatgisme tingués
molta més presència aquí que no pas en altres llocs. Fins i tot en aquella època, que és una època evidentment molt centralista, perquè és una època, doncs, època de dinastia borbònica, en la que tot està piramidalment organitzat, l'Acadèmia de Belles Arts per Antonomàcia era l'Acadèmia San Fernando de Madrid. I San Fernando a Madrid va trigar a bastants anys més a tenir càtedra de paisatge que no pas a l'Escola de Llotja de Barcelona. I això només s'explica perquè el públic que hi havia a l'entorn de la cort, doncs era un públic que a tots aquests temes tan prosaics i tan naturals, doncs no el commovien tant o no l'interessaven tant com els temes històrics, mitològics i religiosos, a part dels retratístics, que aquests funcionaven a tot arreu. Doncs bé, Lluís Rigal, a part de la seva tasca de professor, que a més va ser un professor estimat per tots els seus deixebles, ell va ser mestre de Martí Alsina, va ser mestre de Vayreda, va ser, bueno, de tot, pensem que fins als anys 90 bastant actiu. Doncs a part d'això, ell com a pintor és un pintor molt fecund i com a dibuixant és extraordinari. Dedica els estius, quan no fa classe, a anar per Catalunya i inclús de tant en tant puja bastant amunt a França i dibuixa tot el que troba. I ho data, i ho documenta. I en aquest cas tenim aquest dibuix de 1868, que ell mateix el titula Barcelona, Jardí Botànic. Com que vosaltres en sabeu molt més que jo, segurament sabreu quin és aquest Jardí Botànic. Jo, per la poca cosa que he pogut saber, dedueixo que devia ser el Jardí Botànic que el Jaume Salvador havia creat a Sant Joan d'Espí en el segle XVIII i que segurament encara més o menys es conservava. Però això sí que ho sabreu més vosaltres que jo. Però la qüestió és que el Rigal això ho titula Barcelona, Jardí Botànic. Aquí en tenim un altre, d'en Rigal, el Jardí de Can Boigues de Sarrià, de 1870. Pensem que només a l'Acadèmia de Belles Arts de Sant Jordi hi ha 700 dibuixos de Lluís Rigal. I a part d'aquests hi ha els que hi ha a Casa l'Ardiaca i els que hi ha a molts altres llocs, a part dels que estan escampats en col·leccions. Però és clar, només a l'Acadèmia n'hi ha 700 i per sort estan catalogats i es poden buscar per internet, perquè tot el catàleg està penjat. I portat aquest parell com a mostra d'aquest retratisme de jardins, doncs que el gran pintor de paisatge de l'època català, Lluís Rigal, doncs va fer. Aquests són els Camps Elisis, 1872. M'imagino que no poden ser altres Camps Elisis que els del Passeig de Gràcia, aquells que pujant a mà dreta doncs, hi havia, i que encara ara es manté el fantasma de la topogràfic del passatge dels Camps Elisis que hi ha entre el carrer de València i Mallorca, em sembla recordar, pujant a mà dreta. Doncs bé, aquí tenim aquest dibuix com a testimoni dels Camps Elisis de Barcelona. Però és clar, si hem de parlar de pintura catalana, doncs la pintura catalana és molt variada i també molt, no tota, local. Un dels grans artistes catalans d'època, Marià Fortuny, doncs té una escassa
escassa dedicació a temes catalans, perquè va tenir tant èxit a partir ja dels anys 60 del segle XIX que va fer la seva carrera en bona part a Roma, en bona part a París, en bona part també a Espanya, Madrid i Granada. Allà es va casar amb la filla del Federico de Madrazo, i entre tota aquesta periple del Marià Fortuny, doncs podem trobar, ni que sigui pel títol, doncs a referències al jardí també. Aquests nens al jardí japonès, de 1874, del Museu del Prado, ens il·lustren, per una banda, aquesta atenció, ni que sigui puntual, de Fortuny pel tema jardiners, del jardí, i també una matinera aparició de la influència japonitzant, que després, sobretot amb el modernisme, tindria tanta presència aquí. Martí Alsina, que l'acabem de citar com a deixeble de Lluís Rigalt, va ser el gran paisatgista potent del realisme català de la segona meitat del XIX, que va morir, curiosament, el mateix any que el seu mestre, el 1894. I aquí tenim aquesta torre neoclàssica amb jardí de Sant Gervasi, de 1875, que és un altre testimoni explícitament del tema jardí. Els dos grans mestres del realisme, mestres en el sentit no sol de ser grans pintors, sinó també de professors que van tenir molts alumnes, van ser Martí Alsina, des de l'Escola de Belles Arts. Hi va haver algunes temporades que Martí Alsina va dimitir i llavors va ser professor particular, però vaja, bàsicament des de l'Escola de Belles Arts, i Pere Borrell, que aquest sí que no va voler mai ser professor oficial i va tenir la seva acadèmia, l'Acadèmia Borrell, per la qual van passar moltíssims dels pintors principals de la segona meitat del XIX. Aquí tenim aquesta contemplació, aquest quadre, que no està datat, que el datem sempre abans de 1900, perquè la primera vegada que el veiem en públic és una exposició del 1900, però que és un quadre estèticament que podria ser ben bé de 20 o 25 anys abans, i que és una vista sobre Barcelona des d'una torre de les que hi ha, doncs, diguem, el passeig de la Bona Nova actualment, on el jardí no és protagonista, però que bona part d'aquesta obra, doncs, es centra en el jardí, evidentment. Modest Urgell va ser un altre dels tres tenors, per dir-ho així, del paisatgisme català del XIX. Rigalt, Martí Alsina, Vayreda, Modest Urgell, en serien quatre. I aquí, normalment, ell és un artista que no és gaire concret en les coses que fa. Molts dels seus paisatges són reelaboracions mentals, però en aquest cas clarament és un retrat d'una casa, de la casa Crevinkel de Sant Gervasi de Cassoles, per allà on actualment hi ha el carrer Crevinkel, aquests carrers que moltes vegades prenen el nom de l'antic propietari, i de la qual es conserva fotografia. Moltes vegades d'aquestes cases no se'n conserva fotografia, però en aquest cas sí. O sigui, que aquest Urgell atípic, perquè és un Urgell que no és un vague cementiri o una platja més o menys indefinida, sinó que és una casa molt concreta, doncs també ens serveix per veure aquesta casa envoltada també del seu jardí. No sé fins a quin punt fidel, o reelaborat per la fantasia del propi Urgell, que sempre s'auto
s'autoatribuïa l'adjectiu de romàntic. O sigui, que era un pintor que, tot i que era deixeble del gran realista que era Martí Alsina, ell sempre que havia de fer servir algun epítet a la seva obra, doncs parlava de romanticisme i de donar aquest aire romàntic a les seves obres. Sigui com sigui, fals o veritable, real o fabulat, doncs aquesta casa que vinc aquí la va retratar enmig d'un jardí. Els claustres no deixen de ser jardins, també. Aquí tenim el claustre de Sant Maret de Bages, dibuixat per Ramon Casas, quan encara era un adolescent, en una època en què Sant Maret de Bages encara no era propietat de la seva família, perquè anys després la família Ramon Casas va adquirir Sant Maret de Bages. Però l'any 1881 encara no ho era. Però era un lloc habitual de coneixement de la seva família. I aquí veiem com a l'avenç, en aquells pocs números de l'avenç que encara no són tipogràfics, sinó que són velografiats, que era una espècie de ciclostil estrany que s'havien inventat en aquests anys finals del segle XIX, doncs Casas va fer aquest dibuix que el titula Records d'altres temps, i pensem que és de l'any 81. És a dir, el Casas que coneixem més és un Casas ja dels anys 90, i el Casas jove i de finals de segle, o sigui, és un Casas joveníssim, just de l'any en què anirà per primer cop a París. Doncs aquí veiem com aquest jardí, que no és jardí, però que és un claustre, Casas, prenent el fil de la sensibilitat romàntica, doncs, que venia dels Recuerdos y bellezas de España, de Parcerisas, etc., doncs encara, prenent aquest fil, encara està donant-nos aquesta visió d'un claustre. Això ja és totalment diferent, perquè això, aquí estem amb una vista aèria de Barcelona, que s'ha especulat molt sobre si es basava o no es basava amb una estampa fotogràfica. Sembla ser que això no era fruit de cap fotografia, sobretot perquè, bé, això, com veuen, és Barcelona, des del parc de la Ciutadella, que en aquells moments era novetat, diguem. Però encara no és el parc de la Ciutadella que acollirà l'exposició universal del 88. Aquí encara no hi és ni el Castell dels Tres Dragons, ni l'Umbracle, ni l'Invernacle. Amb prou feines, doncs, podem veure que hi ha la cascada, i un edifici, i d'altra banda tampoc hi són, segurament, doncs, devia haver-hi un projecte d'eliminació de l'arsenal del Palau del Governador i de la Capella Militar, perquè aquí no apareixen, apareix aquesta baluerna aquí al mig, amb la qual cosa, doncs, aquí devia haver una base real, però tota aquesta gran zona jardinada que apareix després d'enderrocar la Ciutadella, aquí té un protagonisme especial en aquesta cromolitografia feta per Antoni Castellucho. En algun lloc he vist que això segurament s'havia fet per triangulació, o sigui que a partir d'un plànol es feia com per projecció, i perquè després sí, l'any 88, amb motiu de la Universal, hi va haver els famosos globus cautivos, que encara el meu avi m'havia explicat que ell, de nano, hi havia pujat,
que amb motiu de l'exposició del 88 doncs, eren uns mongolfiers que eren cautius perquè anaven amb una corda perquè no se n'anessin nord enllà, no? Però això, i des d'aquells globus cautius, es van fer moltes fotografies, però és que això és del 82, que és bastant abans. Sigui com sigui, doncs és una altra representació de caire molt diferent, perquè no és ni dibuix, ni pintura, ni gravat, ni res del que hem vist fins ara, sinó que és doncs, aquesta cromolitografia de l'Antoni Castellucho, que va ser un dels il·lustradors notables d'aquella època i pare, em sembla que recordar que pare, si no oncle, del Claudi Castellucho, que va ser un notable pintor de la generació modernista. Representacions de dibuixos n'hi ha de totes menes i sobretot en aquesta època en què hi ha tanta demanda. Hi ha la demanda també de la premsa il·lustrada. Josep Lluís Pellicer és un dels grans especialistes en dibuix per a premsa. I aquí tenim aquest jardí de Nimes, de la ciutat provençal de Nimes, amb tinta xina, evidentment destinat a ser publicat en una revista, segurament, perquè en aquesta època, 1889, també podia ser que ja fos un mètode fotomecànic, però normalment en aquesta època encara es traduïen aquests dibuixos en xilografia. O sigui que el dibuixant feia el dibuix i després el xilògraf sobre unes fustes impecables, duríssimes i fetes per uns ebenistes especials, ho gravaven al peu de la lletra i s'estampaven per mètode tipogràfic. Doncs bé, això seria una altra tipologia de representació de jardí, en aquest cas un dibuix destinat a la publicació a premsa. Amb el modernisme, i abans ja ha sortit, en la ponència d'abans que es parlava de Mallorca, doncs ja ha sortit, Santiago Rusiñol va tenir un paper molt preponderant en l'ús dels jardins. De fet, va ser a partir de 1895-1896, que és quan comença a fer servir la temàtica de jardins en pintures a l'oli que exposarà. Però abans, en la seva, a la decoració que es fa per ell mateix, pel Cau Ferrat de Sitges, quan vol decorar la sala neogòtica que li ha fet Francesc Rogent allà al costat del mar i es vol adaptar a les llunetes ogivals de la sala aquella i fa tres grans pintures de tipus simbolista, de tipus simbolista, inspirades amb tot el món prerrafaelista que aleshores estava de moda, que aquí l'havia posat de moda Alexandre de Riquer, etc. I una d'aquestes, totes tres, podríem portar-les aquí, perquè totes tres són ajardinades, però la més clarament ajardinada amb aquesta font, aquest sortidor, doncs seria aquesta, que és la representativa de la poesia. I Rusiñol va fer servir el tema aquest amb moltes altres produccions en el cartell aquest, que en aquest cas és inspirat per Rusiñol, perquè en aquest cas el dibuixant és Miquel Utrillo, però per il·lustrar el llibre d'oracions de Santiago Rusiñol, que hi ubica aquesta figura lectora en un rerefons ajardinat, o aquesta altra que la fa el propi Santiago Rusiñol per il·lustrar el seu com a cartell del seu llibre Fulls de la vida, que també aquesta altra figura lectora la situa
en un jardí de molt característic també, 1898. O sigui, en aquesta època sí que Rossinyol ja estava practicant també a l'oli doncs, pintures dedicades en aquest tema. O que en aquest, inclús en aquest altre cartell, pensem que Rossinyol com a cartellista només va fer tres cartells. Aquest del Metterling, el Full de la vida, i l'alegria que passa que no l'he portat perquè no té temàtica jardinada, però dels tres cartells, dos són de jardí i un altre que no el fa ell, però que és d'un llibre propi que li fa l'Utrillo, i surt el tema jardí també. En aquest cas, doncs això és per una obra de teatre del gran dramaturg flamenc, Maurice Maeterlinck, que estava molt en voga en la generació romàntica modernista. Els més joves, com Isidre Nonell, normalment Isidre Nonell no toca gaire el tema jardí, però m'ha fet gràcia portar aquest perquè de la poquíssima obra de Nonell que no és centrada en figura, que jo diria que el 85% de l'obra en ells és figura, i encara figura femenina, gitanes o no gitanes, doncs en la seva època de residència a París, aquesta època que va entre el 97 i 1900, en la qual ell entra en contacte amb els marxants principals de l'època, Berta Weil, els mateixos marxants que després seran marxants de Picasso, i fins i tot amb Durant Real. Doncs veiem que de vegades pot tocar també el tema. En aquest cas, m'ha fet gràcia portar aquesta, que és una obra que està en una col·lecció francesa, perquè hi ha d'haver, de l'època que Nonell vivia a França, n'hi ha d'haver unes quantes, i que representa un esquart de París. Els esquarts a París, aquest nom tan anglès, però en francès, volen dir una cosa molt concreta, que vol dir un espai ajardinat que no és prou gran per dir-li parc, però que aleshores rep aquest nom d'esquart. Això és un esquart que es deia Esquart Saint-Pierre, que actualment té un altre nom, Esquart Louis Michel, que està a Montmartre. Doncs també l'he triat perquè era diferent de tot el que havíem anat veient i perquè anàvem avançant en la història de la pintura catalana. Doncs d'aquest any també, o d'aquesta època, 1900, doncs un dels grans pintors de l'època, Joan Llimona, doncs també mostrem d'ell doncs, aquest jardí que està en el Museu Nacional d'Art de Catalunya. I Marià Pi de la Serra, que viatja a París just en el tombant de segle, viatja a París el 99, i s'hi estarà fins a la primavera de 1901, i allà a París, a part de descobrir la pintura moderna, perquè Marià Pi de la Serra era deixeble d'aquell Pere Borrell de la contemplació que hem vist abans, i Pere Borrell era un apòstol del realisme, doncs Pi de la Serra a París va convertir-se a l'art nou, convertir-se a l'impressionisme francès, i va arxivar aquell realisme tan al peu de la lletra que havia après del seu mestre. Doncs bé, entre altres coses, Pi de la Serra va pintar aquest, que ell ho va titular Pati d'un hospital a vista d'ocell, hivern dia gris. Amb això també veiem la influència de l'impressionisme, de fer notar l'època i el dia, perquè després potser feia, en aquest cas no, però a vegades feia dos o tres quadres d'un mateix lloc, però un el feia amb sol, l'altre el feia amb neu, l'altre el feia amb pluja. Un concepte molt impressionista.
aquest pati d'hospital, que no he aconseguit mai saber on era, no sé ni si es conserva o no es conserva, però evidentment és un pati absolutament ajardinat, també està en el MNAC perquè formava part de la col·lecció Plan Diura. Però un jardí amb tots les lletres, el Jardí de Luxemburg, doncs el Pi de la Serra també el retrata en aquest viatge. I aquí tenim, bueno, això és el catàleg de l'exposició quan a la sala Parespi de la Serra el febrer de 1902 exposa totes aquestes obres que ha pintat a París, doncs aquestes dues les he marcat aquí amb aquests asteriscs vermells, tant el Luxemburg com el pati d'un hospital a Vista d'Ocell. O aquesta altra que ell va continuar després, quan va tornar a Barcelona i va continuar amb aquesta temàtica de parterres i de jardins, en aquest cas doncs, és una pintura a l'oli que està al Museu Balaguer de Vilanova i que també ve, encara que sigui indirectament, de la col·lecció Plan Diura. Joaquim Mir, de la mateixa generació exacta que Nonell, amics d'escola, que van anar junts a Llotja, que van formar part tots dos del que em van dir la colla del Safrà. També des de molt aviat doncs, és atret pels jardins. Aquí tenim un laberint d'Horta encara molt influït per Rossinyol, però molt aviat Joaquim Mir ja deixarà aquesta influència al Rossinyol i passarà doncs, a fer una pintura absolutament personal, com veurem més endavant. Aquí he volgut posar el laberint d'Horta, però de Santiago Rossinyol, d'una col·lecció particular, també d'aquest moment. Pensin que l'ordre l'he fet cronològic, perquè d'aquesta manera a vegades es repeteixen noms, però no vull barrejar èpoques. Aquí veiem Santiago Rossinyol dibuixat per Pablo Picasso i el dibuixa precisament en un ambient de jardí, d'aquests jardins que ell estava en aquesta època pintant. Pensem que és l'època dels Jardiners d'Espanya, de la sèrie aquella que ell en fa una gran carpeta amb cromolitura, amb quadricromia. I en la mateixa època, un altre català, Hermen Anglada Camarasa, que és un pintor absolutament que ha abandonat completament el gust per la pintura del natural, que és el que feia quan era jove, que anava per Arbúcies i pel Montseny fent uns paisatges realistes d'un gran detallisme, a partir de que aquells paisatges ell decideix que no tenen èxit, perquè la veritat és que els va exposar a Barcelona a l'any 94 i no va haver-hi, tot i que eren extraordinaris, ell se'n va a París, canvia d'estil, es fica en tot aquest món del postimpressionisme i dintre d'aquest món del postimpressionisme, on el que fa és donar valor més que la temàtica a l'ús dels colors, doncs he triat d'ell algunes coses, concretament aquesta, perquè és de tota una sèrie que fa d'una cosa que es diu Le Jardin de Paris. Le Jardin de Paris era un restaurant a l'aire lliure que estava en els Champs-Élysées, que era un restaurant de gran nivell, perquè els Champs-Élysées, evidentment, era una zona de gran nivell, i que l'havia fundat un català, un senyor de Terrassa que es deia Josep Uller, que va ser el mateix Josep Uller que havia fundat el Moulin Rouge i que havia fet mil coses més, perquè Josep Uller va ser un senyor que es va inventar a França es va fer molt ric fent un tipus de travesses, d'apostes, d'hipòdrom, d'altres locals d'esbarjo. Doncs aquest mateix gran empresari del Josep Uller, doncs, bueno,
aquí, agafant el rave per les fulles, he portat aquest perquè precisament és Le Jardin de Paris, que evidentment era un jardí, era un restaurant, però era un jardí on la vida nocturna del gran món feia les seves festes. En aquest cas, Le Paon Blanc, també de l'Anglada Camarasa, també segurament de la Jardin de Paris, aquesta ja no ho puc dir, però sí que he sabut que va ser un dels seus grans temes en aquesta primera època seva, que va entre 1898-1904, doncs també és una de les obres més famoses, tant aquesta com l'anterior, són obres que tenen una bibliografia extraordinària des del moment en què van ser exposades per primer cop. Aquesta, per exemple, surt amb colors a l'Enciclopèdia Espasa ja a principis de segle, del segle XX, i aquesta altra va ser de la col·lecció Pierre Delvé, que era un dels metges més famosos del París d'aquella època, i que actualment és de la Thyssen, però que entremig ha passat per mil i una exposicions i ha sigut reproduïda per tot arreu. I és un jardí, també. O aquesta, el Verluissant, que Verluissant és la paraula francesa que vol dir cuca de llum, és un quadre que quan l'exposava a Itàlia es deia Luciola, que vol dir cuca de llum en italià, i quan l'exposava a Madrid es deia Luciérnaga. No? És aquesta que està a la Thiel Gallery d'Estocolm, el senyor Thiel, que era un gran banquer i alhora un intel·lectual important, traductor de Nietzsche al suec, doncs, i gran col·leccionista d'art contemporani de la seva època, doncs va comprar aquesta obra, que encara està en el museu que porta el seu nom a Estocolm. I, evidentment, no sé si és el Jardin de Paris, però té tota la pinta de ser-ho, perquè és el mateix ambient que hem vist en les altres obres. Bé, el Rossinyol d'aquesta època, ja no cal que diguem res, perquè aquest és el que teniu en la portada de la jornada. Aquest, el jardí de Raixa, ja passem de llarg. I aquesta és una altra versió de l'exposició que fa a la Sala Parés a principis de segle XX i que precisament el posa en la coberta del catàleg. També, o sigui, bàsicament s'assemblen bastant, però són diferents. En un hi ha un paó, en l'altre no hi ha el paó. Són versions diferents del mateix lloc. O aquest altre, el Jardí de Can Blanes, doncs que es forma part d'aquella sèrie que va fer pel Gran Hotel de Palma i que al costat doncs he posat una foto on Santiago Rossinyol surt amb la seva dona i la seva filla fotografiats precisament davant d'aquesta obra. Jardí, també, jardí mallorquí. És de tot sabut que Rossinyol i Mallorca van tenir un gran feeling mutu. Rossinyol va tenir no solament presència física, sinó grans amics a Mallorca i va viure èpoques molt fecundes de la seva vida, tant com a pintor com a escriptor. O aquest pati dels Tarongers, que és propietat de l'Estat francès, que es va exposar a la Societat Nacional de Beaux-Arts de París el 1904, que actualment està en el Museu de Castres, que és el museu oficial de França que col·lecciona la pintura hispànica. Bé, temes és que ens sortirien per tot arreu. Aquí he portat de Rafael Padilla, que és un pintor molt més bo del que molts ens pensem, que era un pintor malagueny, una mica més gran que Picasso, amic de Picasso, que va viure tota la vida a Catalunya, menys al final, que es va exiliar per la Guerra Civil i no va tornar fins poc abans de morir als anys 50, i que en la seva joventut aquest pintor, que s'havia catalanitzat completament, que els que el coneixien deien que parlava un català andalusitzat o un andalús catalanitzat, doncs aquí veiem que, tot i que ell bàsicament
va fer un tipus de pintura, allò que jo en dic postmodernista, de jove, també, això és de 1904, doncs de jove també va pagar el seu tribut a les composicions simbolistes. Aquesta figura que la titula Vell Somni, una figura femenina que també està ubicada en un jardí. Mir, que el que abans vèiem imitant més o menys a Rossinyol d'Horta, del laberint d'Horta, doncs el tema del jardí el tocarà moltíssim, ja ho veurem. I en bona part doncs, converteix en un jardí la casa del seu oncle a Valitrinxet, un industrial important, que a més li va fer com de protector, com de mecenes i com a marxant també, perquè la Valitrinxet, tot i ser oncle seu, també doncs, li feia com de representant. I la llàstima és que aquesta casa prou feina hi va haver que la fotografiessin abans de que el benaurat senyor Núñez doncs, se la carregués. I tots aquests murals doncs, van ser retallats i ara estan repartits en diverses col·leccions, però a trossos. O sigui que els murals de Can Trinxet, que estan pintats entre 1903 i 1913, la casa va anar a terra, es van salvar algunes escultures, es van salvar algunes peces, però els murals doncs, van fer allò que fan els joiers amb un diamant que els van tallant i el converteixen en molts brillantets, diguem. Però, esclar, el conjunt se'n va anar a Norris i encara sort que algú va tenir la idea de fer alguna foto que és ja d'un moment en què ja s'estava desmantellant tot això d'aquí. Tot això d'aquí baix, doncs ja es veu que ja s'han tret els arrambadors de fusta, O sigui que era just abans de que ho desmuntessin. El Mir, que aquests anys era Mallorca, i aquests temes de Cap Trinxet en bona part són inspirats en Mallorca, és aquell Mir que acaba tan malament, que acaba amb una crisi mental greu que obliga a que l'internin en l'Institut Pere Mata de Reus. Allà s'hi estarà un parell d'anys i després un temps de convalescència. I el temps que està ell allà en el Pere Mata de Reus doncs, pinta el jardí de l'Institut Pere Mata, tot això d'aquí. Tot això d'aquí és del Domènec i Montaner, l'Institut Pere Mata, i el jardí doncs, que malgrat que estava en una mala situació personal de salut, però és una font inagotable per la seva capacitat de creació de colors. Quan després de la convalescència es queda ja en el Camp de Tarragona, té una segona gran època en la qual, com en aquest jardí de l'Aleixar, doncs veiem que continua la seva afició al tema del jardí. El que passa és que hauré d'anar de pressa perquè això ve Sebastià Junyer Vidal, un altre dels pintors catalans de Mallorca, de Joaquim Sunyer, que a París doncs, ens pinta les Tulleries o ens pinta els Jardins de Luxemburg, els mateixos que ens havia pintat Pi de la Serra abans, Torres Garcia, que ens fa aquests jardins inventats de tema clàssic, que el Temple de les Nimfes, el Jardí de les Hespèrides del Néstor, que era un tema que l'havia posat de moda l'Atlàntida de Verdaguer, el tema del Jardí de les Hespèrides, evidentment, és que anem de jardins molt reals a jardins mitològics. L'Urgell gran que continua amb el tema del jardí, els dolços intrets de Catalunya de Pere Tornés-Quius, que esdevé com el primer prototipus del noucentisme artístic, aquest llibre fantàstic. Anglada Camarasa quedarà gran
bueno, de gran, 10 anys més tard, allò que dèiem, continua amb el tema jardins, sobretot a partir de que en 1904 descobreix València, que la descobreix dues setmanes d'estiu i prou, però aquelles dues setmanes d'estiu fa que incorpori els colors i el món del folclòric valencià en la seva obra durant molt de temps. I això que estem veient aquí és una obra que fa 6 metres per 6, o sigui, no és un quadret, precisament. O aquesta representació d'aquesta de la comtessa de Prader, ubicada, és un retrat, però ubicat dintre d'un jardí delirant de 1913. Togores, que va ser, ja amb una generació més jove, va ser un dels primers grans pintors moderns del París dels primers anys 20, aquí amb el seu marxant, Daniel Henricat-Weiler, que va ser el gran marxant de Picasso i va ser el marxant de Manuel Huguet i de molts altres pintors importants de l'època, que el veiem pintant al Jardí de Banyuls l'any 21. I aquí a Catalunya, Alexandre de Cabanyes ens pinta el seu jardí, que el titula El jardí del poeta, perquè és el jardí del seu rebesavi, el poeta Manuel de Cabanyes, a Vilanova i la Geltrú, i que és un tema recurrent a la pintura d'Alexandre de Cabanyes. I Antoni de Ferreter, i Joaquim Mir, que de gran, quan ja està equilibrat, compra una casa important a Vilanova i es dedica a cuidar el seu jardí. Aquest és el jardí de la casa de Vilanova ja dels anys 30. Aquí el veiem, Mir, que és aquest senyor d'aquí, amb un d'això que precisament també hi ha l'Alexandre de Cabanyes, que és aquest, o sigui, en el seu jardí hi feia hi feia reunions, hi feia trobades, etc. I un altre pintor d'aquests que hem estat veient, l'Anglada Camarasa, també en els anys 30, després de tota una època de grans èxits, primer a París i a Europa, i a partir de l'any 20 i tants als Estats Units, doncs es dedica a la jardineria. Es dedica a la jardineria fins al punt de que en alguns llocs es diu que Anglada es retira de pintor per dedicar-se a la jardineria. Compra un terreny a prop de Pollença, que és allà on ell vivia, una finca que es diu el Pinaret, i bueno, hi fa tot un muntatge de rec artificial, etc, etc. I aquí el veiem caricaturitzat a l'esquerra per Picarol, pel caricaturista Picarol, que a la vegada li feia de marxant, i el veiem com aquí, si us hi fixeu, està ell doncs, cuidant el jardí mentre la paleta de pintor està arraconada plorant, perquè durant un temps es va dir que deixava la pintura. No la va deixar, ell va continuar pintant. Aquí veiem un quadre del Pinaret, que ell l'havia comprat, que la fotografia no és l'Anglada, sinó que és el Miquel Campllong, el gran compositor, compositor mallorquí, que era el propietari d'aquesta finca. Però doncs, bueno. Pi de la Serra, doncs, en els anys de principi el veiem a París, en aquí el veiem ja en plena època d'un noucentisme madur, en aquesta obra que la titula precisament El jardí, Josep Montpou a París, Albert Galán, Josep Amat, també a París. De Josep Amat veurem unes quantes coses. Aquesta a mi em resulta especialment evocadora perquè és una obra pintada en plena Guerra Civil i és com un retrat de la rereguarda, d'una rereguarda expectant que encara no sabia com s'acabaria la cosa. I això era casa seva, que estava aquí en el Putxet. Grau Sala, que s'establirà a França i molta de la seva obra tindrà molt a veure amb recreacions de temes de jardins, jardins molt afrancesats, perquè Grau Sala es va convertir en un artista completament afrancesat, que allà li deien Gros Salà, i que era doncs, il·lustrador
de les edicions de Bibliòfil de Marcel Proust, etc, etc. Doncs, clar, aquí també el representem amb una sola cosa. I hi ha dels anys de postguerra, que aquí doncs, ja només he portat alguna mostra, doncs, aquests jardins de Sant Gervasi, de Josep Amat, això és el que ell veia des de casa seva, o d'Olga Sakharov, que també estava en el Putxet i que també s'havia dedicat a pintar els jardins. I per acabar, perquè no vaig voler anar més cap aquí, un parell de mostres d'obres que ja apunten cap a la pintura més d'avantguarda, com seria aquest Jardí de Llavaneres de Josep Roca Sastre de 1960, una obra ja molt postcubista, per dir-ho d'alguna manera, o aquesta altra de Francesc Todó, aquest Jardí de Barcelona 1987, de la col·lecció de la Diputació de Barcelona. Bé, evidentment, és una visió sobre la pintura catalana de Jordi que es podia multiplicar amb moltes altres obres i molt diferents, però que a través d'aquesta tria que n'he fet, doncs, sembla que, com a mínim, ha donat pretext i excusa per fer una excursió per la pintura catalana de tot el XIX i de meitat del segle XX. Moltes gràcies. Tot i que s'ha fet tard, ara per acabar, una píndola que en diem cada any, procurem passar una petita pel·lícula de minuts que està filmada dins d'un jardí. Pel·lícules, bueno, i aquest any hem tingut la sort de trobar una pel·lícula d'argument, com si diguéssim, que és Morir de amor, una pel·lícula filmada per Fructuós Gelabert i que es va filmar en el que en diríem els jardins de la Granja Vella. Ens presenta el tema, han preparat aquest tema dues persones, la Cristina Porres, que avui no hi pot estar aquí perquè està treballant, que és tècnica superior d'imatge i so, i en Xavier Gimón de Vilardaga, que és enginyer tècnic agrícola i és un expert en taxonomia, i ha participat amb la Flora Ornamental Espanyola, amb la publicació del famós llibre Les normes tecnològiques de jardineria, etc. Et passo la paraula per poder anar el més ràpidament possible. Bona tarda. Us passem a continuació al curtmetratge, com ha dit el Jordi. Passarem un curtmetratge de Fructuós Gelabert, rodat el 1909, als jardins de Martí Codolau de la Granja Vella. Fructuós Gelabert, aniré ràpid, farem tres esqueixos. Fructuós Gelabert fou un director de cinema català que, juntament amb Segundo de Chamont, aragonès, va ser un dels pioners en cinematografia a l'estat espanyol. El 1890 va entrar en contacte amb els germans Napoleón, que eren propietaris de la casa de fotografia més important de Barcelona. I en aquest taller, i en el seu taller va assistir el 1896 a la primera projecció de cinematografia dels germans Lumière. I a partir d'aquí es va introduir en el món del cinema. Li va agradar molt. El 1897, com no trobava en el mercat doncs, càmeres, va construir juntament amb el fotògraf Santiago Biosca la primera càmera cinematogràfica i va realitzar el film Baralla en un cafè, que és la primera pel·lícula de ficció, fins ara s'havien fet documentals, rodada a l'estat espanyol. Aquesta pel·lícula es va presentar el mateix any en un embalat a la Festa Major de Sants i va tenir molt d'èxit, per la qual cosa ell va decidir continuar en el negoci. El 1908, anem de pressa, han passat els anys, però anem de pressa al que ens interessa més, va construir els primers estudis cinematogràfics pròpiament dits a la ciutat de Barcelona, que constaven d'una immensa galeria de vidre en els jardins de la finca de Lluís Martí Codolà i Gelabert.
El primer film que hi rodà fou La Dolores, del 1908, un drama rural del dramaturg Josep Feliu i Codina. L'any següent rodava Morque Mata, que és la pel·lícula que veurem a continuació, que és un film interpretat per actors de la companyia del Teatre Romea, però que, rodat el 1908, com he dit, però no estrenat fins al 1911 en aquest mateix teatre. I no diem res del seu argument, òbviament amb el títol de Morque Mata és un drama, està ambientat en els rodats als jardins de Martí de Codolà, i veurem algunes peces, simplement que en aquell temps sabeu que els planos eren fixos, per tant, es veuen poques peces. No rodaven les càmeres. Els jardins de Martí Codolà, també coneguts amb el nom de Granja Vella, estan situats a Horta, en una finca de propietat, actualment de propietat privada, bueno, sempre ha estat de propietat privada, cedida el 1946 a la Congregació dels Salesians i habilitada actualment com a seminari i residència. És una finca d'origen agrícola, que és un vecil, i consta d'un palau residencial reformat el 1890 pel mestre d'obres Jaume Brossa i Mascador, que era deixeble d'Elies Rogent. L'edifici, el seu estil és d'arrels franceses, a mig camí entre l'eclecticisme i l'historicisme. La Granja Vella té una història força coneguda. Els seus orígens és una antiga torre de defensa, de la qual no hi ha vestigis, però que almenys estan amb orígens que es remunten al 1421. El 1524, la finca passava a mans de la família Gausac, que eren pagesos, i durant un temps, durant dos segles, es va conèixer amb el nom de Mas d'en Gausac, o Can Gausac. El 1722, dos segles després, els Gausacs vengueren la possessió a la comunitat del monestir de Sant Jeroni de la Vall d'Hebron, i per la qual cosa la finca es va conèixer com la Granja de Sant Jeroni. El 1732 els monges van comprar una finca veïna que anomenaren la Granja Nova, i l'anterior, a partir de llavors, va ser anomenada la Granja Vella, que és un dels noms que encara ara perdura. El 1798, Josep Milà de la Roca i Serra, ric comerciant de Barcelona, Caracas i Montevideo, nascut a Vilanova i la Geltrú, comprarà la finca als Jerònims. I el 1806 l'heretà el seu fill, Josep Joaquim Milà de la Roca i d'Estigarraga, el qual feia construir un edifici neoclàssic, conegut com a Can Milà de la Roca, amb un entorn enjardinat. D'aquí no se'n coneix gran cosa més. Aquest personatge es reunirà, no obstant, al final de la seva vida, perquè tenia negocis a Sud-amèrica i durant les guerres d'independència hispanoamericanes es va arruïnar. Un any abans de morir, el 1824, va vendre la Granja Vella, Isidre Inglada i Marquès. En aquest cas també era un ric comerciant, però tenia els negocis a l'illa de Cuba, que, com sabeu, va ser espanyola fins al 1898. No? Isidre Inglada era casat amb Teresa Codolà. El matrimoni Inglada-Codolà va reformar la Granja Vella i va convertir Can Inglada en una veritable residència senyorial, un palauet d'estil neoclàssic amb un gran pati interior, que encara perdura, com si fos una plaça major, envoltat d'un jardí amb glorietes, estàtues, estanys i cel·les del Líban, de l'època de Can Inglada, que eren encara en presència important. El 1828 van visitar la finca els Reis d'Espanya, i visita que hi ha un monument commemoratiu en el Jardí Geomètric, o conegut també com a nom, amb el nom dels Jardins dels Reis. També a sota d'aquest monument hi ha una placa que commemora la visita d'Alfons XIII a 1888. Els Inglada i Codolà van morir els dos, un el 1858 i l'altre el 1852, sense descendència. I el que va heretar la finca, que llavors tenia 28 hectàrees, era el nebot de Teresa, que es deia Joaquim Martí Codolà, que també comerciant barceloní, fundador de l'antic Banc de Barcelona i casat amb Maria Àngela Gelabert i Jordà. Aquest matrimoni millorà el jardí dotant-lo d'un llac, que va desaparèixer el 92, que servia d'ornament i esbarjo, i d'un gran dipòsit d'aigua, la bassa quadrada, que també ha desaparegut.
La vida de Joaquim, va continuar la tasca d'envellir els jardins juntament amb el seu fill, Lluís Martí Codà i Gelabert, fundador del Banc Hispano-Colonial i soci fundador de la Cambra de Comerç de Barcelona. Lluís va convertir el jardí en una obra original considerada la més rellevant a Catalunya a finals del segle XIX, cosa que, juntament amb l'explotació agropecuària, dedicada bàsicament a l'Avidam, encara en perduda en les gàbies, li valgué el 1311 les gàbies sense ocells, li valgué el 1311 la Gran Creu del Mèrit Agrícola. Un dels aspectes més rellevants del jardí fou la creació el 1872 del Jardí Zoològic d'Aclimatació, el primer de Barcelona, de la mà de Francesc Darder i Llimona, que és el del Museu Darder d'Olot, catedràtic de Zoologia a l'Escola Superior d'Agricultura i creador del Parc Zoològic i del Museu Zoològic de Barcelona. El zoo de la Granja Vella es va desmuntar el 1892, per tant va durar 20 anys, va tenir molt de renom a la ciutat de Barcelona. El 1992, però, va vendre la col·lecció de 163 animals a l'Ajuntament de Barcelona, amb la qual va poder obrir les portes al Parc Zoològic de la Ciutadella. També és important destacar un dolmen modern que commemora la visita de don Joan Bosco, llavors encara no era sant, del 1886. Que és el fundador dels Salesians. A partir d'aquesta visita que va perseguir Lluís Martí Codolà directament, va anar a visitar-lo, ell estava de visita, sojornava a Sarrià, i el va anar a visitar, i a partir d'aquí va començar una estreta relació que va finalment culminar el 1946 amb la cessió de la finca als Salesians. El jardí de Martí Codolà, que fou retallat en superfície pels Jocs Olímpics de 1992, és obert, és privat, com hem dit, és obert al públic en visita concertada. Val a dir també que la fitxa del patrimoni de la Generalitat de Catalunya hi consta erròniament com a autor dels jardins Artur Rigola i Vila, SIC, l'any 1888. No es descarta, segons m'ha dit Teresa Galceran, que Artur Rigol i Riba, que va néixer el 1898, hi hagués intervingut, però no obstant, en tot cas, a les darreres etapes de l'època de Martí Codolà. No hi ha documentació que això ho provi, però tampoc no es pot negar. Cert, es comenta, però jo crec que es comenta amb errors, com ja veiem, que s'han de poder resoldre d'alguna manera, d'investigar d'alguna manera. No? El parc és un parc eclèctic que mostra la intervenció, com molts altres parcs, de diferents persones i diferents èpoques, amb moltes escultures i templets al llarg dels camins i places. I consta de moltes peces, de moltes zones o jardins, que reben nom propi. Hem vist el Jardí dels Reis, que és juntament amb el Bosc Romàntic i la plaça de la Torre de l'època dels Inglada. El Bosc Romàntic consta com dissenyat per un arquitecte italià, no he trobat el nom. També hi ha un hivernacle, el túnel de les Moreres, el Jardí del Romba, el Passeig de les Palmeres, el Pati dels Tilers, que és on tallant les gàbies, el Palmerà, la Pineda, el Cigarral de la Santa, etc. No? I la vegetació del jardí és, com veureu a les imatges que ha preparat la Cristina, és densa, en presència de molts arbres i palmeres. I ja pots...